tothom. Soc la Dolors, la directora d'aquest centre, la directora del CFA Mollerussa. I a més, la professora de català i de ciències naturals del GES i grau superior i majors de 25 anys a la universitat. Bé, som en uns temps difícils, però on l'educació desenvolupa un paper molt important en les persones adultes. Ens dona un benestar a tots i una satisfacció poder anar a aprendre al llarg de la vida. Per poder continuar oferint un ensenyament complet i adient als moments actuals, se'ns ha demanat des del Procicat i des del Departament d'Ensenyament que hem d'aplicar una sèrie de mesures, que si respectem aquestes mesures, tot anirà bé. Si aquestes mesures no són respectades ni per l'alumnat ni pel professorat, ens haurem de confinar una altra vegada, per la qual cosa vull demanar a tots els alumnes i a tot el professorat que apliquem les normes el més acuradament possible. Una de les normes bàsiques és evitar les aglomeracions. Per això, nosaltres volem que els alumnes sortiu de classe de manera esglaonada i sense aturar-vos als halls ni als passadissos. Que sortiu de classe, aneu a la porta del mòdul, sortiu i tireu cap a darrere dels mòduls per sortir per la part de darrere, ja que la gent que entrarà per la part d'aquí davant. La gent entra per aquí, fa les seves classes i surt per allà. I tira cap al darrere per sortir. Amb això evitarem aglomeracions. I una de les normes principals és no quedar-nos a parlar en aquesta zona que estic jo ara, sinó sortir cap al carrer. Sobretot evitem aglomeracions. Entrem, ens asseiem, fem la classe, participem de la classe i finalment sortim per darrere dels mòduls. I una cosa molt important és portar la mascareta. Hola a tots, soc l'Alba Cistero Pons, la professora de Socials i la cap d'estudis del CFA Mollerussa. Benvinguts a aquest nou curs 2021 i us volia desitjar passar un bon curs i recordar-vos que ens hem de posar sempre gel hidroalcohòlic. Hola, jo soc el Manel Català, soc secretari d'aquí de l'escola, de l'equip directiu i coordinador d'informàtica. Jo us ajudaré a resoldre tots aquells problemes que tingueu amb el WhatsApp, amb el Moodle i amb totes aquelles coses relacionades amb els ordinadors que tenim. Com a mesures pel Covid, entre classes, desinfectarem i, a més, cada professor tindrem un kit, que aquest kit el portarem a la classe per lluitar contra el Covid. Hola de nou a tots, soc la Montse, l'administrativa d'aquí al centre i com bé sabeu em trobareu a la secretaria. Continuant amb les mesures que es demana a l'alumnat, es demana que cadascú faci ús dels seus propis estris per poder evitar contagis. Hola, bon dia, hello, jo sóc la Ceci i faig anglès.
Molts de vosaltres ja els coneixem i doncs els que sigueu nous ja ens anirem coneixent poquet a poquet. Continuant amb una de les mesures de seguretat, una mesura que hem considerat important és que hem de mantindre l'espai ventilat. Per tant, anirem obrint les finestres després de cada classe perquè passi aire i quedi tot ben refrescat. D'acord? I no puc estar de dir-vos que espero que em pugueu veure amb el meu somriure, perquè així us espero. Hola, mireu, jo soc la Maria, que soc professora de llengües de català, castellà i anglès en diferents ensenyaments, molts ja em coneixeu. I aquest curs hem de portar mascareta. A mi em costa moltíssim de parlar amb mascareta, però l'hem de dur, què hi farem? Desitjo que tinguem un bon curs. Vinga, i molts ànims. Hola, bon dia a tots i benvinguts a un nou curs. Aquest curs farem algunes mesures una mica especials pel tema del Covid, ja ho sabeu, perquè estigueu ben segurs a l'escola. I una mesura és prendre la temperatura, d'acord? Quan arribeu al centre, us prendreu la temperatura aquí al canell. I per cert, soc la Montse, la professora de francès, de castellà, de català, de llengües en general. Adeu! Hola, soc el Francesc, professor d'informàtica i de ciències. Aquesta és l'aula d'informàtica i tot seguit us explico una de les mesures de seguretat front al Covid que prendrem. Netejarem els teclats i els ratolins amb tovalloletes. Bon dia a tots i a totes. Soc Patrícia, la vostra professora d'anglès, francès i castellà. En primer lloc, dir-vos que estic molt contenta i il·lusionada per aquest curs i, per tant, hem de ser tots molt correctes amb les mesures de seguretat. Una serà portar la mascareta en tot moment. Bé, així serà, més o menys, cadascú, per supost, a la seva manera, i ens assegurarem un curs segur. Us desitjo molt bon any. Fins ara. Hola, bon dia. El meu nom és Francesc Xavier i sóc el professor d'informàtica i de matemàtiques al CFA de Mollerussa. I aquesta és una de les aules que tenim per a informàtica. Com haureu vist en aquesta primera part, una de les mesures que hem establert és uns separadors de metacrilat per mantenir les distàncies de seguretat. I bueno, aquí us esperem. Adeu!